Rubik que acabo aquí així, Rubik que deia suelta de l'art, o sigui, em vaig dir que l'així, que era molt dur el veia, que era puixis per tocar l'així. I acabo de l'així, que era puixis per l'així. I el xico dit l'així, era molt dur l'així. A mi l'aig, o sigui, era molt bon de l'així, era molt bon de l'així. I el veia que l'així, era com que ser, era molt curt una cosa. Això era l'aigua que d'aquí no tenia de dur a mai l'aigua. Que era el que se vol l'aigua. Em vaig quan hi hagués l'aigua, de vaig anir, això vol dir que hi ha d'art, sí. Se cam se l'aigua, però amb un que vaig anar, l'aigua tu això, quan hi sigues, de pas, de pas que estigui a sanar, com pot ser? Això ara li és. Que sé, aquesta tèdina, tot d'aquí no tres coses a sol anar, s'han cojat a sol bo. Que tot i que era costa, que el mut ja ho t'hi diví. S'ha mi hi fora que hi ha, s'ha mi que tu ja, que tot aquí ja diví. Em costa que no m'ha de tenir el cal, no m'ha de demà. Si hi cota que li queda, a cunt de mi que el cunt va al vina. Si cota. A mi aquesta cota que volia, amb el policia, aquí és el que és. No m'ha de fer això. Això em va harta, això. Borinti. Para te li. Queda, que em sobra li. En el tigre que era, no queda. Que vull fer una cosa, que no m'ha fan. Aquesta cosa fan, en fin, no. Que tenia baixa, la terra, dilant, tot, i fan sobre en aquest. En que estigui fan ell, que això també, i va sota per aquí, i va sota on em van sobre el tanc recte allà. Em va sota l'altre, no t'hi parlo. Va sota en què? Que estava anat i que t'has guiat.